Des del PI reivindicam una educació inclusiva, fonamentada en un model d'igualtat. Una educació que faci créixer lliures les nostres nines i els nostres nens. Volem gaudir dels drets econòmics i socials i rompre definitivament la bretxa de gènere que existeix a la nostra comunitat i al nostre estat. Una discriminació silenciosa que és totalment inacceptable i que s'ha de combatre. Denunciem qualsevol tipus de violència i discriminació sexista, així com qualsevol tipus d'agressió per motius d'orientació o identitat sexual. Hem de seguir lluitant perquè amb el nostre esforç millorarem la societat i aplanarem així el camí dels nostres fills i les nostres filles. Exigim que les dones gaudeixin dels drets humans. Per això és fonamental que tinguin una vida lliure de violències, estereotips, discriminacions i qualsevol rol de gènere. Des del PI deim basta al sexisme, a la violència contra les dones i un lideratge polític, econòmic i social excessivament masculinitzat. Reivindicam els drets de les dones i el dret a tenir polítiques públiques amb perspectiva de gènere.